La tribu juganera ha presentat altres contes de Nadal a la biblioteca Lambert Mata de Ripoll. La proposta ofereix als més petits la narració d'històries que plantegen l'origen de les tradicions nadalenques d'una manera diferent de la que estem acostumats. Així els descriu la narradora a càrrec de l'acte. Són contes que parlen bàsicament de l'origen del tió, d'un origen pagà i d'un origen on el tió realment el que venia a portar era llum i escalfor, i no regals i coses materials, diguéssim. I també parla de com les bruixes celebraven el solstici d'hivern, que és d'on ve també aquest Nadal del dia del solstici, i feien una gran festa. La voluntat és recordar als infants la importància de la natura i posar en relleu que la celebració de Nadal no només es basa en els regals i el consumisme. La iniciativa es porta a terme cada any per aquestes dates i combina la narració de contes amb jocs interactius amb el públic. Des de la companyia consideren que té molt bona rebuda entre les famílies, que agraeixen que els seus fills i filles rebin missatges diferents entorn d'aquesta tradició.